Vaig tenir un sentiment de molta frustració personal, però em va ensenyar una cosa, i és que quan una cosa arribes a la conclusió de que t'agrada no has de tenir dubtes. Quin és el cotxe que voldria tindre i que se li ha resistit sempre? Home, és una pregunta difícil de contestar, És una pregunta difícil de contestar. Potser en 3 ocasions, i no sé per què, he estat a punt, però quan et dic a punt, és a punt de tenir un hispano-suïssa. I al final resulta que em vaig enamorar d'un hispano-suïssa que es va fabricar durant l'etapa de la República. I el cotxe, en lloc de portar a sota el que és la figura de l'hispano, que és aquell ocell, a sota porta la bandera espanyola i a aquesta època portava la bandera de la República. Tenia un senyor de Sabadell, el cotxe aquest. El cotxe tenia història, perquè a més aquest cotxe havia portat càrrecs polítics de la Generalitat camí de l'exili, etc. Després va estar el cotxe amagat en un celler. Vull dir, evidentment tenia certa història, però quan vaig arribar a comprar-lo ja l'havia venut. I aleshores vaig tenir un sentiment de molta frustració personal, però em va ensenyar una cosa, i és que quan una cosa arribes a la conclusió de que t'agrada no has de tenir dubtes.